Els protagonistes més dolços de la Setmana Santa ja han arribat. Són de xocolata i estan als aparadors de les pastisseries de Viladecans. Leo Messi, Hello Kitty o Bob Esponja són els personatges més sol·licitats pels fillols als seus padrins. Normalment, quan la gent és més jove, els padrins són més joves, doncs poder buscar més l'impacte del personatge fet en serigrafia, fet amb la fotografia, i quan els padrins o les padrines són persones més grans, doncs es decanten més per les peces més treballades, per les cases, pels castells, pels vaixells, per coses més elaborades de més treball. Aquesta mona és el resultat d'un llarg treball d'artesania. Com cada any, Domingo Pardo ens sorprèn amb una nova creació. Està feta totalment a mà, s'ha trigat 4 mesos a fer-se i en la seva elaboració s'han empleat 400 quilos de xocolata. En total, 2,10 metres de mona. Per en Domingo, aquest és un homenatge a en Tomàs Ortega, el mestre del mestre. Aquest any ha sigut una miqueta una reproducció d'una que vam fer fa 2 anys, quan vam fer el 10è aniversari de la pastisseria. Vam fer el Miki i la Mini, maus, gegants, i com cada any venia el meu mestre, el senyor Tomàs Ortega Mazó, venia a col·laborar amb nosaltres, i el meu mestre l'any passat va morir, el senyor Tomàs va morir l'any passat, i llavors aquest any nosaltres hem recuperat el patronatge, diguem, de l'última obra que ell amb nosaltres i per la pastisseria nostra va crear, i l'hem volgut restaurar, diguem, en homenatge amb ell. Sovint el preu d'una mona no reflexa l'esforç i el temps invertit en la seva creació. Es calcula que cada família es gastarà una mitjana de 25 euros. De mones hi ha per a totes les butxaques. Els preus de les mones a Catalunya poden oscil·lar entre els 15 i els 2.500 euros per a aquells que desitgin autèntiques obres d'art.